Bob el Manetes! Ens en sortirem? Bob el Manetes! Sí, i tant! El Bolquet Panxona i el Pansit, el Corró i la Wendy fan un equip. Bob i la colla són divertits, sempre s'ajuden, són bons amics. Bob el Manetes! Ens en sortirem? Bob el Manetes! Sí, i tant! La Misha, el Flautí, Drac i el Carbassot juguen plegats, fan el tabalot. Bob el Manetes! Ens en sortirem? Bob el Manetes! Sí, i tant! La Misha i els ratolins. Acaba de trucar en JJ. Diu que la biga de fusta que li vas encarregar pel sostre del senyor antic acaba d'arribar. Gràcies, Wendy. La passaré a buscar quan vagi cap a cal senyor antic. No, tu no pots venir a cal senyor antic, Misha. I per què és aquesta biga de fusta? N'he de canviar una que està podrida. Qui t'hi haurà d'ajudar, Bob? Avui tu, Bolquet, i el Pansit i la Panxona. Que no veu nosaltres, la Wendy. El Golut i jo ja hi farem cap després. Oi que portareu els puntals pel sostre? Sí, és clar, no pateixis. Ens en sortirem? Sí, i tant! Uf, ja ho veurem. Fins després. Molt bé. Adeu. Potser no serà exactament del mateix color que les altres bigues del senyor antic. És veritat, el senyor antic vol que quedin totes del mateix to. Li pots posar aquesta cera d'antiquari. Sí, molt bona idea, JJ. Va, Pansit, pots agafar la biga? Sí, crec que sí. On et deixo els cavallets, Bob? Carrega'ls al remolc del bolquet. Té, que te'l volco. Misha! Quina gràcia, s'hi deu haver ficat quan no miraves. Ja saps que a les obres no hi poden entrar, gats, Misha. Et portaré al taller abans d'anar a cal senyor antic. Fins després, JJ. Adéu, Bob. Adéu, Misha. Perfecte. Em sembla que és massa llarga per això. Cap problema, la tallaré perquè hi encaixi bé, senyor antic. Molt bé, però no és ben bé del mateix color que les altres bigues. No pateixi, senyor antic. Quan hauré acabat quedarà exactament igual que les altres bigues que té. Perfecte, doncs. Me'n vaig a preparar un te. La casa del senyor antic és molt vella, oi, Bob? Sí, Panxona, és molt, molt vella. Com de vella? Més vella que tu? Què? Sí, molt més vella que jo, i tant. Apa! Llavors sí que deu ser vella, oi? Aviam... Aviam, aquesta biga deu ser... Ah, deu ser una biga transversal. Els claus han d'anar per aquí, per tant... Ja està. Te i galetes, Bob. Ah, que bé, em ve molt de gust. Gràcies, senyor antic. Vaig a donar menjar a l'Albert i la Felissa. Que bona. L'altra galeta me la guardo per quan acabi. Tot a punt. Les ulleres. Aparteu les criatures. Oh! Oh! Misha! Però si t'acabo de deixar al taller. Misha, vine cap aquí. No pots jugar mentre treballo. És molt perillós. I ara, val més que et tanqui dins de casa. Au, Bob, que la Misha només vol jugar. Doncs aquí no hi pots jugar. Encara prendríem mal per culpa seva. Apa, aquí queda. Ho sento, Misha. Fins que acabi la feina no pots estar enredant per aquí al mig.
Apa, la biga ja fa la mida. Caram, quina gana que tinc! Em menjaré la galeta. Que estrany. Que ha vist la meva galeta, senyor antic? Doncs no. Ha desaparegut? Que curiós. Últimament me'n desapareixen moltes de galetes. Caram. Avisaré la Wendy que ja podem col·locar la biga. Que pots venir de seguida cap a cal senyor antic, sisplau? Gràcies. No sé pas què li deu passar avui a aquesta gata. La Misha encara té ganes de jugar. Doncs ara m'he d'enfilar a l'escala. Se n'haurà d'anar a jugar a fora. Vine, Misha. Passa fora. Som-hi! Panxona, prepara't, que això farà molt de soroll. No em fa pas gaire de soroll. Vaja, ara no va. Deu estar mal endollada. Misha, què hi fas tu aquí? Vet aquí, però si no l'havia endollat. Oh! La galeta? Com hi ha arribat aquí? Hola, Bob? Misha, porta't bé. Oh! Ratolins! No, ratolins! Ai, quina cua! Meus! Ves, ara ho entenc tot. És pels ratolins que la Misha estava tan esperada. I per això desapareixien les galetes. T'hauria d'haver fet cas a la primera, oi, Misha? Els haurem de buscar a una altra casa. Però primer hem d'acabar d'arreglar el sostre del senyor antic. Tens tota la raó. Vigila'ls tu, Bolquet. No trigarem. Au, va, vine amb mi, Misha. Gràcies, Bob. Gràcies, Wendy. Us ha quedat perfecte. Gràcies, senyor antic. Ara ens falta buscar un lloc on els ratolins de camp puguin viure tranquils. D'això, i si els portem al camp, doncs? Ben pensat, Bolquet. Els pots portar al camp del senyor Rasclet? Bolquet al rescat! Oh, la Misha troba a faltar els ratolinets. Mira, ara que ho dius, tinc un regalet per donar-li les gràcies. És una joguina antiga. Jo hi jugava quan era petit. Espero que t'agradi, Misha. Ja ho crec. L'acaba de fer la gata més feliç del món. Wow!